Avui, el món perdut pel balcó de Pineta. Per arribar a la vall de Pineta, des d'Aïnsa, cal seguir la carretera A138, en direcció a Bielsa. Des de Bielsa, seguim per una carretera que discorre per la vall de Pineta, fins al Parador Nacional. La ruta comença una mica abans del Parador. A mà esquerra hi trobem un pont que passa sobre el riu, fins a una zona d'acampada regulada. En aquesta zona trobarem una caseta d'informació del Parc Nacional i el començament de la ruta cap al balcó de Pineta. Sortim d'hora a les 5 del matí, caminem entre faigs fins a creuar un pont i trobar la desviació per un corriol senyalitzat. El cartell indica que per aquí podem pujar a la cascada del Cinca, a la faixa de la Tormosa, al balcó de Pineta i al llac de Marbore, al Mont Perdut i als cims d'Estassús. El sender puja per bosc de pins i passa per un obrador, després del qual hi trobem una bifurcació. Per l'esquerra s'enfila cap a la cascada i la faixa de la Tormosa. Seguim per la dreta, cap al balcó, pujant en ziga-zaga, per un roquissar i creuant diversos rierols de desglàs, fins a arribar al balcó de Pineta. Arribem al balcó de Pineta. Les vistes de la vall i sobretot de la glacera del Mont Perdut han merescut la pena a l'esforç realitzat. Moltes a la boca. Anem travessant els rierols del naixement del Cinca. Ens dirigim al començament de la pujada del malmès glaciar. La pujada comença per terreny descompost i travessem una petita congesta senyalitzant amb fites que ens condueix a una esquerda. Un cop a l'esquerda, tenim una grimpada de segon, per la qual cosa sortirem a la part baixa de la glacera.
Creuem la glacera fent una diagonal cap a la dreta. Continuem per terreny molt descompost i molt incòmode. Fem un pas endavant i mig enrere. Pugem fins al coll del cilindre. Un cop al coll del cilindre, veiem vistes cap al llac gelat i a la impressionant vall d'Ordesa. També veiem l'escopidera que ens portarà al Mont Perdut i a la dreta el cilindre. Baixem del coll del cilindre per la lleixa fins al llac. L'envoltem per seguir per la ruta normal, on venen els de Goris. A la nostra esquerra tenim el dit del Perdut. La ruta puja per un esperó de roca, amb fort pendent. A meitat de la pujada deixem la roca i continuem per terreny descompost, fins al final del Tartaram. Quan arribem a l'escopidera és una professó. Però això sí, les vistes d'Ordesa, el canyó de Nyisco, el cilindre i el balcó de Pineta val la pena arribar fins aquí. Una aproximació al Vinyamale. Aquí davant tenim la Múnia. El Camp Bail i el Pic Long. Després d'un descans i menjar una mica, les fotos de rigor i comencem el descens, que el farem pel mateix camí de pujada.
A tenir en compte la petita grimpada que tindrem ara per accedir al coll de Cilindre, on abans ha sigut de baixada. És important recordar el punt correcte del descens de la glacera al balcó de Pineta, per no embarcar-nos. Hi ha uns químics a la capçalera per si volem muntar un ràpel. El Mont Perdut té 3.355 metres. És la muntanya calcària més alta d'Europa. Està situada al Parc Nacional d'Ordesa i deu els orígens als materials calcàrics sedimentats durant el Cretaci i que va aixecar l'orogènia alpina. La glacera quaternària posterior va moderar el relleu d'aquestes muntanyes. Tornem a ser al balcó de Pineta i ara podem contemplar els 1.300 metres que ens queden de desnivell fins a arribar a la vall de Pineta. Al final del camí que baixa del balcó de Pineta, fem un desvio envers al matí. Passem per dins d'un bosc que és molt agradable.
En total han sigut 22 quilòmetres, 2.536 metres a desnivell positiu i hem estat 14 hores amb parades incloses.